Dissabte es va inaugurar la mostra col·lectiva de tardor organitzada per Amics Parlar del Maresme, que enguany està relacionada amb Manolo Hugué pel 150è aniversari del seu naixement. Manuel Martínez Hugué, més conegut com a Manolo Hugué, va ser un escultor i pintor de formació autodidacta que freqüentà els cercles artístics de Barcelona, París i Ceret, on va batallar per guanyar-s'hi la vida al costat de nombrosos amics seus, també artistes com Picasso o Rossinyol. Cap a la meitat de la seva vida, el 1916, va aterrar a Arenys de Munt i s'hi va quedar fins l'any següent. Més endavant, el 1928, va fer parada de nou a Arenys de Munt. En aquestes dues estades va fer dibuixos i aquarel·les. Consumeixen com les estelles i l'aigua ja no inquieta. Li recorda son ànima sempre inquieta. A l'exposició podreu veure-hi més de 20 obres de modalitats artístiques diverses que s'han creat especialment inspirant-se en pintures, dibuixos i escultures de Manolo. També hi haurà una secció d'obra de temàtica lliure dels socis de l'entitat i un joc que reptarà els visitants a relacionar les obres de l'exposició amb les d'Hugué que les han inspirat. L'exposició estarà oberta fins al dia 11 de desembre.